Doncs bona tarda a tothom, a tots i a totes. Avui em fa certa il·lusió poder obrir aquest acte perquè jo soc en Guillem Llorenç, presideixo la Confederació de Cooperatives, presideixo l'Associació de l'Economia Social, però avui m'han demanat que obri aquest espai com a presidència de Bloc 4, de l'associació Bloc 4. L'associació Bloc 4 és l'associació que des de fa 6 o 7 mesos és l'encarregada de gestionar el dia a dia d'aquest espai. L'acte d'avui també és una mica el resultat i que actes com els d'avui d'economia plural puguin passar aquí dintre era una de les coses que al cap i a la fi preteníem. Us deia una mica que començàvem d'una manera intensa la visualització, la conformació d'aquest Bloc 4. Jo crec que fa prop d'això, 3 anys, 2 anys i pico, i durant aquest temps ens hem estat reunint gairebé cada setmana i amb molta cura, i amb molt de carinyo, i amb molt de tacte, perquè espais molt diferents, que al cap i a la fi també perseguim fites comuns, aquesta economia plural, aquesta economia cooperativa, aquesta economia basada en el suport mutu, tingués realment un espai potent, digne i referent com el que s'està convertint. És un espai que, tal com us deia, té una associació que el gestiona, que forma el cooperativisme representatiu, però també el cooperativisme de base. Per tant, conflueixen espais diferents i que a la vegada té el suport de l'administració pública, tant a nivell municipal com a nivell de país, a nivell de Catalunya. I que té una lògica local i d'acompanyament i d'incubació de projectes de proximitat, però també té una concepció molt més genèrica, molt més important a nivell territorial, com és agafar els reptes de la nostra societat i del nostre país, com la transició energètica, les cures, el finançament dels moviments de l'economia social, la internacionalització, la rebuda de cooperatives i d'entitats de l'economia social que venen de fora i volen aposentar-se al nostre país. I per tant, el que acabem fent realment crec que és el resum de tot el que hem de parlar en aquestes jornades d'aquest parell de dies. Per tant, des de l'orgull i de l'esforç que el Bloc 4 pugui ser a dia d'avui una realitat, que tot just està començant, que tinguem l'oportunitat de rebre gent d'arreu del món per donar suport en aquesta manera de fer economia, en aquesta manera de veure la vida, no només basada en un mercat i una oferta i una demanda, sinó en una economia realment a disposició de satisfer les necessitats de les persones, doncs és l'objectiu real d'aquest espai, que és Bloc 4. Per tant, només compartir l'alegria de que estigueu aquí, donar-vos la benvinguda, que les jornades realment siguin profitoses, que no tinc cap tipus de dubtes que les persones que hi participareu ho seran i que tingueu una bona estança a Bloc 4, que al final és un dels espais, una de les cases, casa de totes i la casa de l'economia social i de l'economia plural. Moltíssimes gràcies. Bona tarda a tothom. Com a Govern de Catalunya estic molt content de ser aquí. Vull felicitar també a Còpolis i a les entitats organitzadores i content de compartir aquestes paraules amb el Guillem i amb la feina que ha fet com a president també de Bloc 4 i de l'àmbit que representa. Com a Govern de Catalunya m'agradaria dir-vos 3 coses. Una, content, com dic, i contents que es fomentin aquests espais de trobada de l'economia plural. Som conscients, i així tenim l'encàrrec des de la Direcció General de Cooperatives i de l'Economia Social i Solidària, que hem d'enfortir i hem de fomentar i hem de fer molt més important l'economia plural i l'economia social en el país. Per tant, compromís absolut d'aquest govern amb l'economia plural, social, solidària i tots aquests àmbits que estan, en certa manera, per explorar i que segurament encara s'han de fer més grans. I una segona cosa que us volia dir, a part d'aquest compromís clar, és que nosaltres creiem que els valors de l'economia plural i el que aquí avui es parla i el que vosaltres esteu treballant també no només han de radiar el que és la vostra economia plural, aquesta economia social.
Nosaltres ens sembla que els vostres valors, tot el que es treballa aquí, també ha d'impregnar tota la societat, també ha d'impregnar els altres tipus d'economia que no s'incardinen pròpiament a dins l'economia plural i solidària i social, però sí que creiem que l'altre tipus d'economia, aquesta economia que aquests últims anys segurament al món occidental ha estat majoritària, ha de prendre i ha de tenir molt presents tota la feina que esteu fent vosaltres amb l'economia plural i amb l'economia social i solidària. En aquest sentit, com a govern, com a país, fa temps que es treballa amb la llei d'economia social i solidària. És important que aquesta llei s'aprovi amb la major brevetat possible. Total compromís també del govern del país a que aquesta llei sigui aprovada, i no només que sigui aprovada, sinó que sigui la llei que el sector que heu estat treballant durant temps, aquesta llei sigui aprovada de la manera que el sector també considereu que s'ha de definir aquesta economia. Per tant, un últim missatge d'il·lusió, d'esperança i també de futur, perquè en cap cas l'economia plural no pot ser una cosa residual o no pot ser uns àmbits residuals de la societat, sinó que hem d'intentar impregnar dels vostres valors a totes les altres iniciatives de l'economia que existeixen a Catalunya i arreu d'Europa. En aquest sentit, felicitar-vos per la jornada. Nosaltres estarem al costat i intentarem fomentar tot allò que com a govern podem fer i a partir d'ara a la vostra disposició per tot allò que pugueu necessitar. Moltes gràcies.